Bienvenidos. Benvinguts a l'estream que segueix la política en directe. Benvinguts a Gigantes Polític Club. Están pasando cosas. Tenim última hora, mercato, mercato. Divendres, Toni Cantó va rescindir el contracte amb l'oficina de l'Espanyol de Madrid. I ja suena para Vox. Vox, Vox, Vox. Qui no es mou de lloc, en canvi, és Carlos Lesmes. Por lo tanto, atenció, no habrá traspaso en el Consejo General del Poder Judicial. Quin fregao per Sánchez! Això es mereix un fregaíto! Venga, todos en casa con el fregaíto! Molta atenció! Pedro Sánchez sigue desaparecido cuando se habla de la taula de diàleg. A veure si entre tots el podem trobar. Activem la chau, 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 chau. Ah, operación taula, operación taula, operación taula. Però és igual, perquè Esquerra els dona suport igual. I quan això passa, sempre fem la caca autonomista. Vamos todos, aguantamos aquí. Peix al cova. Tornem a Mercato per hablar del traspaso más sonado del siglo, el de la reina Isabel II. Connectem amb l'esquetx del rei Joan Carles.